Enguany Barcelona és capital de la sardana, per això un miler de sardanistes s'han aplegat al cim del Tibidabo en una ballada multitudinària. D'aquesta manera han commemorat el Dia Internacional d'aquesta dansa tradicional catalana. Entre altres coses, el que intentem és barrejar la sardana o posar-la en tots els àmbits de la cultura catalana de manera que sigui no una cosa estranya dels sardanistes, sinó una cosa que estigui lligada, diguem, amb tota, que es vegi un fet normal dins de la societat catalana, en tots els àmbits de la cultura. La capitalitat de la sardana és una designació que s'atorga anualment a un municipi diferent. Aquest any li ha tocat a Barcelona i per això s'hi realitzen diverses activitats culturals destinades a reivindicar, difondre i promoure aquest ball. Recordar a la societat que la sardana hi és, que la sardana és una dansa identitària del nostre país i, per tant, la sardana és catalanitat. La sardana defineix Catalunya, perquè la sardana només es balla a Catalunya. 73. És entretinguda. I també com és el ball d'aquí, doncs. O sigui, m'agrada fer-ho. La sardana no té edats, la sardana és per totes les edats. I això la prova la tenim avui aquí, hi ha gent de totes les edats, de totes les generacions, ballant sardanes i tots ens ho passem molt bé. Cada any, pel Dia Internacional de la Sardana, s'escull una peça perquè soni a totes les activitats sardanistes programades aquell dia, incloses la dels casals catalans repartits arreu del món. La d'enguany ha estat Flor de Neu, del compositor Lluís Joansí.